Hem vist aquesta part, diríem, més genèrica, no? del que seria la teoria, no? del que la comissió d'investigació té que fer, però ara poder ens interessaria veure què ha passat en realitat. O sigui, amb tota l'experiència d'aquests anys, no? que portem investigant, una miqueta que ens expliquessin, no? que què ens ha passat, què ens hem trobat, no? Quines són les diferents tipologies de conductes, en fi, hi ha tot un seguit de qüestions. Per això, en aquest cas, ara la Yolanda, no? ens ho presentarà, quan vulguis. Moltes gràcies, Francesc. Jo us parlaré una miqueta del que ens hem trobat des del 2015, estudiant els casos que ens han arribat. Veureu que, com deia el Francesc abans, estem al voltant d'uns 45 casos per any, és molt poquet, pensem que és molt poquet. Això ens parla de que ja, bueno, hem de pensar per què arriben tan pocs casos. Hi ha una punta al 2016, però té una explicació i ja ara us la comentaré. El 2015... Escolta, però sí. Tampoc és tan poquet, quasi un per setmana. Sí, bueno, això sí. Aviam. No, que de vegades potser en números globals de la magnitud de la tragèdia, per dir-ho d'alguna manera que tenim, no? pot semblar poc, però també per investigar, per fer tota la feina, imagineu-vos, no? Si triguem 15 dies i som els que som, doncs bé, tampoc és que és tan poquet. Però vaja. És molt poquet en termes absoluts de la Generalitat. Sí. No, perdó, que tinguem en compte això. Per el personal que estem investigant... Això significa que a vegades ens retrasem més del que no ens agradaria i que a vegades tenim una mica de tap a sobre de la taula. Però que en termes absoluts de tota la Generalitat pensem que són pocs. El 2015 ens arriben 42 casos, d'acord? En les diverses transparències que venen ara us parlem una miqueta de la tipologia dels casos i deixem per al final una miqueta el que ha passat amb aquests casos. Dels que nosaltres admetem a tràmit el 2015, 16 casos en total, estan agrupats en la següent tipologia. El sexe de la primera persona és la persona que presenta la demanda i la segona persona és contra qui la presenta. En alguns casos veureu que hi ha dona-home, perquè nosaltres la comptabilitat dels casos la fem per la persona que presenta el cas. Cada persona que presenta el cas genera un número de cas, però pot presentar-lo no només contra un presumpte assetjador, sinó contra diversos assetjadors. És el cas aquest que trobarem que és dona contra dona i home. El 63% dels casos que ens arriben al 2015 era d'una dona vers una altra dona. El 6% dels casos o teníem una dona contra un home contra una dona contra una dona i un home, dones contra dones, ens presentaven diversos casos, diverses dones contra diverses assetjadores. Home contra un altre home i un 7% dels casos era un home contra un home i una dona. Dels que no admetem a tràmit, el 2015, estem parlant de 26 casos, en el 81% dels casos, és a dir, 21 casos, són conductes no constitutives d'assetjament, de les que abans hem comentat que estaven a la llista d'altres coses. 4 casos, estem parlant de que no s'admeten a tràmit per altres motius, i un cas no estava dintre de l'àmbit del protocol, vale? O pertany a un departament o a un col·lectiu que no està acollit al protocol. En tots els casos del 2015 eren verticals descendents. Del resultat de la investigació, dels 16 casos que investiguem el 2015, 7 casos ens donen que hi ha indicis insuficients. 6 casos, manca d'objecte. Un cas, hi havia indicis. I en 2 casos, els tanquem per altres casos, per altres raons. D'aquells casos que hi ha... Vaig massa ràpid. D'aquells casos, d'aquell cas que hi ha indicis d'assetjament, el primer que hem de fer... perquè així ho marca el protocol, és demanar que el secretari general o assimilat del departament en qüestió obri actuacions en l'àmbit disciplinari, o bé una informació reservada o bé un expedient disciplinari. A més, en aquest cas es va recomanar l'actualització de l'avaluació de riscos psicosocials, com és precedent per protocol, i en aquest cas la comissió d'investigació va proposar que s'analitzés
el protocol de queixes que hi havia en aquesta unitat en concret. D'acord? Això és el 2015. El 2016 tenim un total de 58 casos. Puja una miqueta, perquè va ser en aquest moment en què es va revisar el protocol. El 2015 hi havia casos que vam tancar perquè hi havia expedients disciplinaris oberts i quan es pacta que aquests casos també s'investigaran, vam trucar a aquelles persones per tal de reobrir els casos. Per tant, els casos presentats al 2016 s'afegeix a aquest plus de casos que nosaltres vam reobrir del 2015. Sempre vam demanar primer la conformitat de la persona. Del 2016, dels casos admesos a tràmit, estem parlant de 30 casos, dels 58 que ens van presentar. En 13 casos eren dona contra dona, 8 casos dona contra home, 4 casos home-dona i 5 casos home-home. D'aquests 30 casos, la vinculació administrativa, que vam començar a demanar-la, vam fer també un canvi, vam començar a demanar quina vinculació tenien, en 15 casos eren funcionaris, 10 casos interins, 4 casos estatutaris i un cas era un interí temporal. Per què no van ser admesos a tràmit els 28 casos que ens van fer arribar? En 9 casos, perquè formava part d'aquella llista de conductes no considerades assetjament, 3 casos no estaven dins de l'àmbit d'actuació del protocol, 4 casos van desistir, van decidir no tirar-ho endavant, 5 casos la persona demandant tenia un expedient disciplinari obert i després es va tornar a readmetre, són aquests casos que us he dit que compten en un moment i després li tornem a donar un número perquè els reobrim. I 7 casos per altres. Dels 30 casos que nosaltres investiguem, que la comissió decideix investigar, en 6 casos vam trobar indicis d'assetjament, 19 casos no vam trobar indicis, en 3 casos els indicis eren insuficients per determinar que hi havia indicis d'assetjament i 2 casos ens va resultar manca d'objecte. Manca d'objecte significa que no té res a veure amb una situació d'assetjament, que hi ha altres coses. Vale. Aquí sí que hi ha més variabilitat. El 2016, 19 casos eren verticals descendents, en 10 casos eren horitzontals, de companys vers companys, i en un cas era vertical ascendent, del treballador vers el cap. De 6 casos, en tots els casos, d'indicis d'assetjament, en tots els casos s'inclou la proposta per tal que el secretari general o assimilat obri una informació reservada o un expedient disciplinari. En tots els casos, i tal com assenyala el protocol, també és precedent demanar que facin o actualitzin l'avaluació de riscos psicosocials. En aquests casos, en 4 d'aquests casos, es va recomanar, a més, que Vigilància de la Salut s'oferís a tots els treballadors implicats. D'acord? A vegades no només a la persona presumptament assetjadora, sinó al presumpte assetjador. En un cas es va recomanar la separació de la persona presumptament assetjadora del seu lloc de treball. Mentre es dugués a terme o la informació reservada o l'expedient disciplinari, que les dues persones no coincidissin en el lloc de treball. Perquè en aquest cas era una situació bastant límit. Es va recomanar, en un cas, fer un estudi de clima laboral, d'acord? Perquè es va veure que la situació no només estava afectant a la persona que havia denunciat, sinó que estava afectant a més persones del seu àmbit, que havien decidit no denunciar, però que estaven afectades i que, per tant, alguna cosa havíem de fer. I es va instar, en 2 casos, a elaborar un procediment de gestió de conflictes, per tal d'evitar que això es perllongués més en el temps. D'acord. En un altre cas, el que es recomana és fer un protocol o instruccions de gestió de conflictes, però amb els usuaris del servei. Entens la diferència? Un és un protocol de queixes o gestió de conflicte dintre dels propis treballadors i un altre és amb els servidors públics. O sigui, nosaltres estem treballant amb uns usuaris del servei i s'havia de gestionar la manera de poder admetre queixes sobre aquest col·lectiu.
Es va recomanar al Servei de Recursos Humans fer un estudi de clima laboral en un servei afectat, en un dels casos, i en un altre un cronograma de càrregues de treball. D'acord? Una miqueta el que explicava abans l'Alícia, no? D'aquesta distribució irregular de les càrregues de treball, doncs veure com estava afectant a tot el col·lectiu. I en un dels casos es va recomanar que la persona presumptament assetjadora, perquè estem parlant d'indicis, se'ls facilités els recursos necessaris de formació i d'assistència per tal d'assolir un lideratge molt més eficaç. En aquest cas també es va recomanar el seguiment de les, per part de Vigilància de la Salut de les seqüeles que havia pogut generar en els treballadors i es va proposar que es fes un seguiment en un dels casos de l'evolució del cas. Per tant, de que entre les dues persones hi hagués sempre una persona que funcionés com a interlocutor, vale? Una miqueta vetllà perquè no hi hagués un contacte massa directe mentre no es... Estem parlant de mentre no es resol l'expedient disciplinari, la informació reservada o el que el secretari decideixi fer. Però mentrestant, una miqueta fer de... que no haguessin de mantenir un contacte tan directe. I en un dels casos també es va recomanar fer un seguiment molt proper per tal de fer en aquesta treballadora una assignació de càrregues correcta, no? Que es vetllés perquè la seva càrrega de treball fos adient i similar més o menys a la de la resta dels companys. Estem parlant en un lloc on tots els tècnics tenien més o menys les mateixes funcions. El 2017 estem parlant de 40... Ui, perdó. Estem parlant de 42 casos, 16 dels quals es van admetre a tràmit i 20 que no es van admetre a tràmit. D'aquests, 26 no admesos a tràmit i 16 admesos a tràmit. D'aquests, 10 eren d'una dona contra l'altra dona, 2 dona contra home i 4 un home contra una dona. La vinculació administrativa, 4 casos eren funcionaris, un cas interins, 4 funcionaris d'àmbit docent, funcionaris d'àmbit de l'ICS, un cas interí docent, un altre cas interí de l'ICS i un altre cas estatutari. No s'admeten a tràmit a aquest 2017, 11 casos perquè estaven dintre de la llista de conductes no constitutives d'assetjament, 8 casos perquè es van identificar com a conflictes interpersonals, 6 casos no estaven dintre de l'àmbit d'aplicació del protocol i un cas perquè hi ha desestiment de la persona. La persona no va voler continuar. Del resultat de la investigació, en 2 casos van haver indicis d'assetjament, en 11 casos no es van poder constatar aquests indicis, en un cas van haver indicis insuficients, un altre cas manca d'objecte i el cas de la persona que decideix no continuar. 10 casos van ser verticals descendents i 6 casos horitzontal. En els casos que hi ha indicis d'assetjament, aquests 2 casos s'inclou, com sempre, la proposta d'obertura d'una informació reservada, un expedient disciplinari. Es va instar a actualitzar l'avaluació de riscos psicosocials en un termini no superior als 6 mesos. En un cas es va demanar la separació de les dues treballadores en conflicte i es va instar tota una sèrie de condicions que hauria de tenir el lloc de treball de la treballadora presumptament assetjadora per tal que això no es tornés a repetir. Bueno, era un cas cronificat i que ja havia passat altres vegades. Es va recomanar la derivació a Vigilància de Salut de tots els treballadors i ateses les dificultats de relació constatades a la investigació de la persona presumpta més assetjadora, se li va facilitar tota una sèrie de recursos per poder millorar les seves habilitats, tant pel que fa a la seva assertivitat i empatia amb els altres treballadors, pensem que aquesta treballadora ha de continuar la seva carrera dintre de l'administració, com la manera de reubicar-la en un altre lloc de treball, quines característiques havia de tenir aquest nou lloc de treball i com podíem aconseguir que aquesta treballadora fes una inserció laboral el més positiva possible, no? Quines condicions havia de tenir aquest nou lloc. Vale, el 2008. Del 2008... 2008, bueno, enrere. Del 2018 parlarem de 14 casos que teníem resolts en el moment de fer el PowerPoint.
Tenim quatre casos més, dos d'ells que s'acaben de comunicar i com que no s'havien comunicat no s'informen aquí. D'acord? Vuit casos van ser admesos a tràmit i sis casos no es van admetre a tràmit. Dels casos que s'admeten a tràmit, dos són dona contra dona, quatre dona-home, un home-dona i un altre home-home. Dels que no s'admeten a tràmit, dels sis que no hem admès a tràmit, tres perquè estan dintre de la llista de conductes no constitutives d'assetjament, un per altres motius i dos perquè no estan dins de l'àmbit del protocol. Set d'aquests casos són funcionaris, el que admetem a tràmit, i un cas interí. D'aquests vuit casos, dos hi ha indicis, dos no hi ha indicis, un manca d'objecte, un per altres motius, i dos estan en estudi, per tant no teniu les dades. Tipologia de casos, cinc verticals, dos vertical ascendent i un horitzontal. Vale? En el cas d'indicis, en els dos casos aquests que va sorgir indicis d'assetjament, incloem sempre la proposta d'informació reservada o expedient disciplinari, l'actualització de l'avaluació de riscos psicosocials. En un dels casos es va recomanar l'elaboració d'un protocol de queixes d'acord amb el codi ètic dels funcionaris i es va donar la proposta d'elaborar un protocol de comunicació i suggeriments als centres de treball per tal de que les persones poguessin suggerir o poguessin presentar recomanacions i que aquestes fossin ateses. D'acord? De manera general, de tots aquests anys d'experiència, en els casos en els quals hi ha indici d'assetjament, hem trobat sempre les següents característiques. El més destacat que ens hem trobat aquests anys, quan ens ubicaven a la persona en un lloc de treball o bé que estava molt aïllat, sense contacte amb altres treballadors i sense càrrega de feina, amb la qual cosa era molt difícil justificar perquè hem col·locat aquest treballador en aquell lloc on abans no hi havia ningú, sobretot quan abans no hi havia ningú. Situacions cronificades, situacions d'assetjament que ens deien que tenien antecedents, d'acord? I que veies que era un modus de comportament d'aquesta persona i que també, per tant, també s'ha d'ensenyar a actuar de manera diferent. Després, treballadors que no estaven qualificats per desenvolupar la tasca que estaven fent i que se'ls assignava a llocs de treball que no tenien contingut. En comptes d'intentar capacitar-los, en comptes d'intentar, doncs mira, si no saps fer el que estàs fent, doncs tenim eines per poder-ho subsanar, doncs l'assigno en un lloc de treball que no ha de fer res. Després ens hem trobat amb comandaments tòxics quan les conductes es focalitzen en una persona determinada. Una altra cosa veurem després, que ens trobem que, i hem de dir que no hi ha indicis, quan aquest comandament tòxic es dirigeix a tothom per igual. No sap fer de comandament, però no m'afecta només a mi, treballador, sinó que afecta a tota la col·lectivitat. No podem parlar d'assetjament, hem de parlar d'un comandament tòxic. Després ens hem trobat també en comandaments que no tenen la intencionalitat de ser tòxics, sinó que no ho saben fer d'una altra manera, no se'ls ha ensenyat a fer-ho d'una altra manera i, per tant, hem de dotar-los de les eines com a organització suficients per poder canviar la seva manera d'actuar. En casos en què no s'ha constatat perquè no m'ha aconseguit proves documentals. D'acord? Per molt que la persona t'estigui parlant des d'una certa coherència, no et pot aportar cap prova. O els testimonis que ella t'ofereix o que ell t'ofereix i que pensa que declararan el seu favor no han vist res. Han sentit a dir que t'han sentit a tu, però ells no han vist res directament. Per tant, no és un testimoni que ell hagi vist. Després, perquè les conductes no eren sistemàtiques ni estava, o no estaven focalitzades en un sol treballador. Era un mal comandament, però ho era per tothom. Eren conflictes interpersonals o perquè eren allò, aquest tipus de comandament nociu o tòxic que afecta tota la col·lectivitat. Si afecta tota la col·lectivitat, no podem dir que sigui un assetjador, sinó que és un mal comandament, un comandament que no ho fa prou bé. Perquè no hi havia coincidència en centres de treball. Són dos treballadors que no tenen contacte per la seva feina. Aleshores, manca aquesta necessitat d'estar o en el mateix centre o tenir relació laboral. En els casos que no els han admès a tràmit,
molt clarament els col·lectius que no estan dintre del nostre protocol, del nostre àmbit d'actuació. Treballadors que en el moment de presentació del cas ja no estan en actiu, ja s'han jubilat, ja no estan a la Generalitat perquè han marxat en, en algun cas, no he trobat que ja havien marxat doncs, en una altra empresa privada, per tant ja no eren dintre de l'àmbit de l'administració, o hi eren conflictes interpersonals. Això és el que ens hem trobat durant aquests anys. Molt bé. Aplaudim, no? Aplaudim. Bé, com que anem bé de temps, no? Doncs jo suposo que de tota aquesta informació que, i una mica també de l'experiència es poden sorgir algunes preguntes, no? O alguna qüestió. Per tant, obriríem un torn de paraules. Si ho voleu, clar. Sí. El cas és que hauríem de passar el micro de veres. Sí, quan es resol que no n'hi ha assetjament perquè no n'hi ha proves o perquè la conducta no és pròpia d'assetjament, la persona que es considera assetjada, què pot fer? Tal com ha dit el Francesc abans, si la persona que se sent assetjada les mesures correctores que nosaltres proposem, que sempre les proposem, hi hagi indicis o no, no són suficients i ella creu que té més proves de les que no hem pogut tenir o que hi ha més testimonis que podrien declarar al seu favor, té la possibilitat de presentar un recurs. Un recurs d'alçada, llavors? Sí, un recurs de reposició. De reposició. En principi. Tant la persona presumptament assetjadora com la persona assetjada. Aquesta possibilitat la tenen amb dues persones. Farem autogestió. Del micro. Hola. Què recomaneu a un lloc més petit, un centre de 100 persones, amb una unitat que poden ser 12, que hi ha un conflicte latent des de fa temps, hi ha hagut una mica de moving, que s'ha desplaçat una persona, s'ha desplaçat a la persona que rebia el moving, no a l'assetjadora. I aquest conflicte s'ha generalitzat una mica entre la resta de gent i no se sap molt bé com actuar. Clar, a veure, en aquest cas els conflictes no podem mirar cap a una altra banda perquè si no no hi fem alguna cosa, al final això es cronifica i el que era doncs, un presumpte cas d'assetjament que malauradament hem hagut de moure la persona, tu mateixa ho has dit, s'està extenent a tota la col·lectivitat, per tant s'hauria de posar sobre la taula. El fet de vegades no és que la persona que actua així ho faci amb mala intenció, no ho sap fer d'una altra manera. A vegades ens hem trobat, jo ho faig així perquè tota la vida ho he fet així i ningú m'ha dit que no ho podia fer així. A vegades posant el conflicte sobre la taula i dient, mira, escolta, és que això ara ja no es fa, poder abans era una manera habitual d'exercir el comandament, però ara no ho podem fer així. No és un comandament, és horitzontal. O és un company, en algun cas també ens hem trobat, si ho has vist, hi ha una companya que tota la vida s'havia comportat així amb els altres i mai havia passat res. L'havien anat canviant els companys, quan els companys descansaven, doncs, aquesta persona doncs, l'anaven doncs, col·locant en un lloc o un altre. Tothom ja sabia que aquesta persona era així, però és que l'hem d'aturar, li hem de dir, escolta, mira, el que estàs fent no està bé. Te donarem recursos com a organització, tenim recursos, tenim formació. Si no tenim formació dintre de l'organització, segur que n'hi ha fora. Hem d'ajudar aquesta persona que canviï la seva actitud, fins i tot tutoritzant, posant una altra persona al seu costat que sigui capaç, que tingui els recursos de dir-li, escolta, doncs mira, ara sembla que t'estàs posant massa nerviosa, que estàs fent una altra vegada el que no havies de fer. Hem d'intentar reaprofitar aquesta persona, no? Donar-li els recursos perquè es pugui integrar. Però si actua així perquè vol? Clar, en aquest cas és més complicat, però com a organització alguna cosa heu de tenir. Fins i tot una cosa que ho hem parlat moltes vegades, que la nostra administració costa molt, és, doncs, bueno, potser ja ha d'haver una sanció per fer veure aquesta persona que el que està fent no és correcte.
Ens costa molt, a totes les organitzacions, posar sobre la taula una sanció, però a vegades és l'única manera d'entomar el conflicte des de l'inici. Gràcies. Una cosa, una qüestió. El que està clar és que, aviam, nosaltres mai diem que hi ha o no hi ha assetjament. Que això que dic, sempre diem si hi ha o no hi ha indicis, perquè no podem arribar a... Som una comissió tècnica, no? A qualificar això, perquè llavors això seria ja entrar en el que seria un disciplinari, la qualificació o un penal, no? Vull dir, en el cas. Clar, ens hem de moure en aquesta línia prima, no? De dir, és com d'alguna manera una llum d'alerta, no? De dir, compte, perquè aquí hem detectat això. Llavors, a partir d'aquí és quan s'ha de desenvolupar tota una sèrie d'actuacions que en els casos que hi ha indicis haurien d'anar dins de l'àmbit disciplinari, evidentment, no? perquè estarien davant d'una falta, no? disciplinària i s'hauria d'actuar. Clar, quan no veiem aquests indicis, que no és que no existeixin, que no hem pogut arribar a veure que hi ha aquests indicis, pel que heu vist també, això... crea tota una sèrie de propostes que fem nosaltres que són propostes de millora de l'organització. Llavors aquí és quan hauríem d'entrar en aquesta sensibilització de part dels directius de l'àmbit que sigui, de que duguin a terme actuacions en aquesta línia. I sí que és cert que en els casos que hi ha hagut sol·licitud hagi estat el resultat o que sigui, el que això activa molt és que els serveis de prevenció ara en aquesta unitat li presten una atenció particular i vol dir que hi hauran contínuament tota una sèrie d'actuacions per veure el tema d'actuacions psicosocials, no? Inclús els canvis aquests d'estius de comandament, totes aquestes qüestions, i això s'haurà d'anar fent un seguiment. Però quan no ho canviarem un dia per l'altre. Això també hem de ser molt clars, no? en aquest tema. Però que vull dir que d'alguna manera sempre hi ha actuacions. Sempre. Que no sempre són els resultats que ens agradarien, també és cert. Uh-huh. I sobretot un tema que estem molt, molt alerta és que no hi hagi aquesta doble victimització. Uh-huh. És a dir, aquí el que hem d'intentar és sempre protegir a la persona, especialment quan s'han detectat indicis, no? A la persona que ha patit aquesta situació per tal de que les coses es corregeixin. I si hi ha que separar algú, no hi ha que perjudicar la persona, que no sempre és fàcil, Perquè... És el que ha passat en aquest cas, no? Sí. En aquest cas, el perjudicat... Dalt a baix. Sí, no, per això ha passat que deies... pel servei de prevenció? No tenim massa serveis perquè no hi ha delegats de persona. D'on ets tu? Prefereixo no dir-ho. No, però és d'un departament de la Generalitat o no? Sector públic. Bé. És que sou no sou d'eixe món, sou d'un altre món. No, aviam, malauradament, Vull dir, el sector públic, clar, s'ha de comportar com qualsevol altra empresa d'aquest país, no? Llavors aquí sí que és més difícil, no? Perquè... Allà al fons, algú que li passi un micro? Aquí? Bueno, t'espera. Després va cap allà. Jo volia preguntar per les mesures preventives o les accions preventives que heu fet esment, el protocol doncs, fa esment, però fins què és el que s'està fent? No? Quines són les accions preventives de caràcter obligatori? Aquelles que tots hem de passar-hi, no? Perquè deia que les coses doncs, no es canvia d'un dia per l'altre, però clar, si no ens posem no ens hi posem, doncs les coses van endarrerint, no? I moltes coses són de cultura organitzativa o de estils de lideratge o de... M'he explicat, sí, no? Sí, t'has explicat claríssimament, no? Aviam, aquest és un tema que comentàvem també ara quan fèiem el cafè, no? A la pausa. Jo crec que és un dels temes que hem de treballar més encara. Clar, ens hem concentrat molt en el que ha estat aquests primers anys amb la investigació, no? I fixeu-vos que s'ha fet, com s'ha explicat aquí,
jo crec que una molt bona feina, no? Tot i que els resultats poder no eren tots els esperats, però s'ha fet molt bona feina. Clar, tota l'altra qüestió que seria aquesta més pedagògica, no? Més de sensibilització, clar, sí que han fet coses, perquè, per exemple, els protocols es van penjar en el seu moment a Atri amb un bàner específic, quan era una novetat, perquè tothom conegués que hi ha aquest tema, no? Però tenim pendents altres actuacions. O el que estem fent ara, aquesta sessió informativa, que aquesta és la cinquena que fem, doncs és per això, és per fer una difusió del que són els protocols, que els empleats i empleades públics coneguem, no? que quines són. Altres coses que s'estan proposant, i aquí ja cada departament té que anar fent les seves actuacions, és una miqueta aquesta, diria, formació als directius. Una de les mancances que hem detectat més important a la nostra organització és que els nostres directius poden estar molt ben formats tècnicament per la tasca que fan, però en canvi no estan ben formats per dirigir equips de treball. Llavors aquí sí que és un tema que els departaments, i es fan propostes en aquest sentit, doncs amb la formació als directius hi hagi un apartat que parli sobre els temes d'aquestes conductes que no serien tolerables, o aquests estils de direcció que podíem propiciar més conductes d'assetjament. Ara estem elaborant uns díptics sobre els dos assetjaments, no? per informar una miqueta també en aquest sentit, que es distribuiran electrònicament. Avui en dia ja no cal imprimir-los, no? Perquè tenim altres possibilitats. Però tenim molta feina. I penseu que som una organització molt gran, que arribar a tothom és molt difícil, no? Una de les coses que també s'ha proposat és incorporar en el que seria els manuals d'acolliment, doncs, informació sobre això. És a dir, quan una persona arribem a un lloc de treball, el primer, entre les moltes coses que ens puguin informar, que ens diguin que hi ha aquests protocols, per donar a conèixer aquests instruments. Però hem de fer més feina, sí. Sí, perquè al final, és a dir, sí, els que estem... els que venim a aquestes sessions, o els que obrim a l'Atri, o els que mirem els díptics, sí, no? Són els que estem més, sí, sensibilitzats, i... però no arriba la informació a tothom, i jo penso que, doncs, que hi ha moltes conductes que se segueixen portant a terme en els llocs de treball i que, bueno, ens fan anar tots molt malament. No? Sí, no tens tota la raó. Perquè després és molt difícil aquest límit, no? Aquesta línia d'on està una cosa i on està l'altra, no? I justament amb mesures d'aquest tipus jo penso que aniria, bueno, que podríem resoldre molts d'aquests casos que vosaltres ja heu dit, doncs no hi ha indicis, o no és un conflicte, no és una altra cosa. No? Es podria evitar molts malestars de... No, i un dels temes que ara ja hem tancat un document únic que està pendent de presentar-ho a la Comissió Paritària General de Riscos Laborals, és un document de continguts mínims que hauria de tenir un protocol o procediment de resolució de conflictes. Perquè el gran tema, des del punt de vista preventiu, perquè clar, quan investiguem, és com quan hi ha un accident de treball. El mal ja està fet. O sigui, quan s'investiga un cas, diríem, des d'un punt de vista preventiu, hem fracassat, perquè se'ns ha produït l'accident. I tenim una víctima, i tenim una causa de l'accident, i l'únic que ara investiguem és les causes, no?, d'aquest accident, què ha passat, de quina manera i com es pot corregir. Clar, nosaltres ens hem de moure més per la part de la prevenció. Evitar que es produeixi aquest accident, que és una miqueta la perspectiva de prevenció de riscos laborals. Per això diu prevenció de riscos, no reparació dels riscos. Això ja és quan el mal està fet. No? Clar, aquí, per exemple, el protocol de resolució de conflictes, doncs aquest pot ser fonamental per evitar arribar a aquestes situacions. Perquè si tenim clar que quan hi ha sorgeix el primer conflicte,
el mecanisme s'endega i comencem a fer coses, doncs això és molt, molt positiu, perquè evitarem que hi hagi, o no, ja veurem, no? Si, segons com el resolgui, però podem evitar-ho, no? Aquesta seria una idea. Clar, un altre tema que tenim, que no ens arriba a nosaltres, no sé si us heu fixat amb les xifres, és el tema dels interins. Clar, molts interins no presenten, encara que puguin percebre que tenen una situació d'aquest tipus, per raons òbvies, no? I especialment en determinats àmbits, no? Que cada any, per dir-ho d'alguna manera, poden ser o no confirmats o no confirmats aquests interins, clar, i que són una mica febles en aquest sentit, perquè poden tenir, si juntes, per una banda, una relació laboral, entre cometes, amb més precarietat, i l'altra, una manca d'estiu de comandament o de saber comandar. Llavors aquí trobem que això és la tempesta perfecta, no? per produir aquestes circumstàncies. O sigui, que hi ha molta feina a fer, eh? Vull dir, molta, però bé, ja estem en el camí, i això és el que importa, no? Bé, gràcies. Hi ha una altra pregunta, dues preguntes per aquí. Sí. Bueno, però, per ordre, després vindrà tu ara. Ara sí, segur. Estàs passada darrere. Això passa, bueno, per et seure tan lluny. És culpa Hola. Teva. Se sent? Sí. Bueno, jo volia parlar el tema la companya anterior sobre el tema de la prevenció. No vull estendre més perquè ja ha quedat clar. El que sí, volia fer un apunt sobre el tema de les habilitats que ha de tenir un comandament. Si és tan bo arribar aquí, però aquestes habilitats assertives amb la gent i portar un grup no les té. I per què ha arribat aquí aquesta persona que no té aquestes habilitats? Haurien de formar part del seu perfil, del perfil del comandament, i si no, perquè els tècnics ja estan per fer la feina, el comandament hauria de tenir tot això cobert. Sí. I a sobre se li fan cursos per formar-se en aquest sentit, no ho entenc. I què passa amb les víctimes? Perquè clar, ha d'esperar que aquest senyor o senyora, amb el curs que s'hi està fent, canviï d'actitud, és molt difícil, ha sortit la paraula tòxic. Les persones tòxiques, és molt difícil reconduir-les. Una altra cosa, jo trobo que el protocol aquest que esteu fent, ja, la línia és tan, tan prima, que no m'estranya que la gent no faci denúncies. És que a mi m'ha quedat sobtada. Jo no sé el número de gent que tenim a la Generalitat, però són molts. Com és possible que només hi hagin 45 persones el primer any i ara estem només a 14? Clar, els resultats tampoc són massa alentadors. A mi m'ha sobtat molt la deshabitació d'aquest senyor que faci aquest curs, i després el tema de la continuïtat. Resulta que hi ha una limitació. Si en 6 mesos no ho fa, doncs ja no. Home, no. Quantes vegades no hem tingut gent que ha demanat un concurs de trasllat perquè no s'ha resolt el tema aquest, i per no menear més la perdiu, doncs mirar a baix a un altre lloc. I va a un altre lloc, i què passa amb la gent que estan allà? Volem saber qui és la persona de comandament que vindrà. I quan comencen a dir-te, ostres, que no es passi res, que no sé què, hem de fer els protocols que siguin seriosos, que tinguin resolució, i que els comandaments no se'n surtin de la manera que se'n surt. Ojo, i també la part horizontal, o sigui, i també m'ha sobtat una altra cosa, per què tant funcionari interí, temporal, estatutari, de l'ICS, d'aquí? Estem tractant de situacions conflictives humanes, què més dona d'on siguis? Has parlat del tema de l'interinatge. Jo conec interins que porten a l'administració 30 anys. Uh-huh. I conec funcionaris que s'han currat unes oposicions, les ha costat moltíssim arribar on estan, però per què hem de dividir? És que sembla ser que l'administració s'empenya en dividir-nos. Cadascú té el seu rol a l'administració, i si estem a l'administració perquè fem una carrera administrativa, i perquè hem de fer unes oposicions, i perquè ha d'haver-hi un sistema per consolidar les places. Estem en una situació política difícil, és veritat, però bueno, vull centrar-me en el tema del protocol aquet. Sí, perquè vosaltres no ho arreglarem. No ho arreglarem, i jo em jubilaré i no estarà arreglat. Sí, per això. Però els protocols haurien de ser, no tan segmentitzar-los, sinó són persones. Els conflictes són humans. No sé. I sobretot, per favor, el tema del perfil dels comandaments és molt important. Sí? Què vols que et digui?
completament d'acord amb moltes de les teves apreciacions que has fet. L'únic, per exemple, el tema de... El tema d'agrupar funcionaris interins està per una petició de la part social, precisament, no? de saber una miqueta, perquè clar, això també t'ajuda a veure en quins col·lectius poden tenir, som, entre cometes, més febles d'aquestes situacions. Un interí pot ser més feble. O un funcionari pot ser molt feble, eh? No, però jo t'ho dic en quant a tenir més o menys garanties de, o pors a represàlies. És que hem de pensar una miqueta en tot això. Això és una història, jo penso que no és així. És igual, em sembla molt bé que pensis així. Escolta, m'encanta que pensis diferent, no? Però aquesta és la qüestió. I el tema de comandaments, aquí hi ha molta feina. Hi ha molta feina i de fet inclús s'estava parlant de professionalitzar més tots els equips directius, volent dir que hi hagi més que vinguin formats, que no es tinguin que formar aquí, no? Vull dir, però això hi havia projectes, però bé, són temes que aviam, el protocol no ho arreglarà. El protocol no ho arreglarà. En quant a les xifres, aviam, ens movem amb les mateixes xifres que hem tingut sempre amb els altres protocols. Quan es feia per departaments que s'investigava també era d'aquest ordre. Clar, jo no sé si és perquè la gent no ho coneix o perquè la gent té por, no ho sé. Això desconeixem aquesta dada. Però clar, el protocol ja, d'alguna manera també ha de tenir unes garanties. I sobretot jo penso que el tema fonamental és que, i sobretot tal com s'ha explicat i tal com tècnicament és, o sigui, situacions d'assetjament que puguem dir de manual, no? Doncs almenys són difícils de poder demostrar. No dic que no passin. Llavors això genera que es presentin molts temes, i com que hi ha una manca també del tema de resolució de conflictes, de que d'alguna manera tinguin una altra eina per canalitzar una queixa o canalitzar un disfuncionament en una unitat. Per això jo crec que si podem arribar a separar el que són aquests conflictes, que tinguin una línia de sortida, una línia que sigui, aviam, que sigui pràctica i que d'alguna forma no sigui tan dramàtica com pot ser l'aplicació del protocol, jo crec que vindran menys casos en un començament, però també, d'alguna manera, els casos que vindran seran realment situacions que hem d'operar, hem d'intervenir, no? Hem d'intervenir i d'una manera molt clara. I això és en el que estem. No, si està clar, si som molt joves en aquest tipus de protocol, si van començar el 2010, no? Clar, ens queda molt recorregut, aquí tenim molta feina. Sí. Va, en paral·lel, això sí, això ens fa sortir altres elements que es posen sobre la taula. Llavors, aquí aquests elements, aviam, des de el nostre negociat, per dir-ho d'alguna manera, poc podem fer nosaltres. Sí que llavors l'organització ha de fer una reflexió a altres nivells, sobretot aquest tema que tu deies, no? Dels interinatges, el tema dels comandaments, tot això, llavors sí, però clar, això ja, diríem, és el que entraríem en aquell concepte que surt a la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, que és la integració de la prevenció a la nostra organització i el tema de la cultura preventiva. Són dos qüestions que encara la nostra organització no les ha assolit. I poques organitzacions ho tenen assolida, però que hem d'anar cap aquí. Integrar, si integrem vol dir que qualsevol decisió que prenem sempre pensarem des del punt de vista preventiu, i si hi ha cultura preventiva vol dir que tant els comandaments com els que no tenim comandament, doncs sempre tindrem aquesta sensibilitat en pensar com les nostres actuacions poden afectar la seguretat i la salut dels treballadors. Sigui salut física o psicològica, això em dona el mateix perquè és salut en definitiva. No?
Sí, sí, és molt difícil, no tenim cultura preventiva. Hauríem de començar des de l'escola, des de la primària. Bueno, però això és una discussió que ens costarà generacions. Ens costarà arribar a un punt com és Europa, no? Europa, en aquest sentit, molt clar, bé. Vull dir, no. Però bueno, treballarem, evidentment, des de la part social, que és la part que em toquen a mi, seguirem treballant. Sí, que sí, que sí. Ah, gràcies. Molt bé, a darrere ja, cap per enrere. Fi. Per fi. No, cap enrere. Encara... No, et dic clarament... No, no, espera, deixa'm acabar. No? O sigui, la Direcció General de Funció Pública, ja no la Comissió d'Investigació, perquè la Comissió d'Investigació investiga, fa el seu informe... O sigui, la Comissió d'Investigació, no. La Direcció General de Funció Pública no pot obligar a un secretari o una secretària general d'un departament a fer una actuació concreta. Per això fixeu-vos que sempre les expressions que sortien eren recomanem. El que sí que està clar, i ara aquí ve la segona fase, és que quan això ho rep el departament afectat, això va a parar al servei de prevenció. I ara el servei de prevenció, i aquí hi ha tots els controls de la part social també, delegats i delegades de prevenció, comitès de seguretat i salut, són els que han de fer propostes correctores d'aquelles actuacions que ha vingut de la resolució de la Direcció General de Funció Pública i que té obligació el departament d'aplicar. I que té obligació la persona afectada de fer-ne cas. Però clar, i això queda a l'esfera interna de cada departament. I qui ha de posar aquí una mica la lupa, vigilar i bé, que els comandaments o qui sigui noti la respiració darrere, són els delegats i delegades de prevenció, que és la vostra feina. O sigui, la feina del delegat és té competències i facultats en temes preventius. Per què? Perquè si l'empresari no compleix la llei de prevenció, i això és complir la llei de prevenció, és una obligació de prevenció, no ho fa, ho faci. I aquí ja vindran altres vies, que pot ser des dels òrgans de consulta i participació, com seria el comitè, o bé inclús la inspecció de treball. Si realment és un tema... Però vull dir, mitjans n'hi ha. És obligatori? Clar que és obligatori. Però qui ho ha d'obligar és qui té la competència per fer-ho. Nosaltres ens aturem aquí. Igual que no podem entrar en el resultat del disciplinari que s'instrueixi, tindrà el resultat que tingui. Ens agradarà o no ens agradarà? Però clar, aquí ja nosaltres és com les sentències judicials, no? Ja entra en un altre nivell. Val? Però almenys... Queda sobre la taula el tema. No t'ho dic perquè això, penseu que en temes de prevenció generen responsabilitats legals. Responsabilitats administratives, civils i penals. Només dic això. Llavors, qualsevol comandament hauria de ser conscient d'aquest tema. En el cas que hi hagués un resultat lesiu, en fi, qualsevol circumstància d'aquestes. Sí, t'havies desitjat, no? Bueno, més o menys. Bueno, pues no digui res. Sinó... Heu parlat de que això s'aplica a tots els treballadors de la Generalitat o bé a aquells treballadors d'altres empreses que treballen en les instal·lacions de la Generalitat. Però hi ha un tercer cas que és el que afecta el meu col·lectiu, que som treballadors de la Generalitat que treballem a empreses externes. Doncs aquí ha passat algun cop que quan hi ha assetjament la solució preventiva és agafar-nos a nosaltres i canviar-nos de centre. I trobo que s'hauria d'afrontar d'una altra manera perquè doncs, és una victòria de l'empresari i en aquest cas són veterinaris d'escorxador sortint perdent perquè ha passat doncs, que t'envien més lluny de casa
o també en horaris pitjors o coses d'aquestes, però clar, que, com ho fas en aquest cas? Com... És que no sé què dir. Jo et diria, el Departament de Salut, que vosaltres depeneu del Departament de Salut, Salut Pública, no, concretament, no, és el vostre cas, clar, té responsabilitat sobre vosaltres. I aquí el Servei de Prevenció del Departament de Salut doncs hauria de vetllar que si vosaltres patiu una situació d'assetjament en l'escorxador corresponent, no, que doncs us ha de protegir. Clar, que és, però clar, nosaltres no podem anar a l'empresari en aquest escorxador a dir-li que, el que té que fer. Nosaltres, com a funció pública, aplicant el protocol, em refereixo, però sí que el Departament de Salut s'ha de preocupar per aquest tema. Ja, sí, jo ho entenc, però el que passa és que en aquest cas el que surt perdent és la persona assetjada. Ja. Sí, perquè contra l'assetjador difícilment... Ens hem trobat doncs, que igual doncs, després de 15 anys havies aconseguit un lloc de treball a propet de casa i treballar doncs, amb un horari de persona i t'envien a 30 quilòmetres a fer nits perquè és el que hi ha. Sí, sí. És complicat. Sí, però no puc dir res més. Vull dir... Eh? Algú més? Sí, aquí hi havia... Bueno, primer de tot, donar-vos les gràcies per bueno, tot el que esteu fent i per donar difusió a tot això. I bueno, jo el que també us volia comentar és que arran de la casuística que ens heu presentat dels últims 3 anys, jo crec que el que és molt manifest és que verdaderament hi ha una total infranotificació de casos, i això ja ens ho podem fer la idea, i després que probablement els casos més greus són els que estan encara més infranotificats, que probablement la persona que ha començat a baixar en aquella escala és incapaç de posar això sobre la taula perquè se sent absolutament doncs això, no? Que no té forces i que no té energies. Que fer front a la situació d'assetjament és molt dur, però fer front a posar-ho sobre la taula de manera immediata pot ser fins i tot encara molt més dur que continuar patint la situació. I si després la perspectiva que tens de que al final això no sigui admès a tràmit o que quedi com que no hi ha indicis perquè verdaderament no hi ha les proves objectives o concretes suficients com per poder d'alguna manera acabar rebent aquest suport institucional que per la víctima sigui suficient, és dramàtic absolutament, perquè has passat per una situació d'assetjament, has passat per la gran dificultat que suposa treure-ho a la llum i al final no hi ha indicis. I això per una autèntica víctima, o sigui, pot ser absolutament impossible de suportar psicològicament. Llavors jo penso que aquí verdaderament, bueno, heu iniciat aquest camí, enhorabona, moltíssimes gràcies, però que queda moltíssima feina a fer, no? És a dir, en concret, doncs això de les proves. Ostres, és que moltes vegades són situacions molt subtils, moltes vegades no hi ha rastre, moltes vegades l'assetjament psicològic és inaparent i pot ser que els companys ni ho vegin, ni ho hagin detectat. Llavors, per què no hi ha més força, doncs no sé, a una possible valoració pericial psiquiàtrica? És a dir, si aquesta persona té aquestes seqüeles o té aquests danys psicològics, és evident que els ha rebut. I si no hi ha cap altre àmbit en el qual els hagi rebut perquè la seva vida familiar funciona, perquè no es detecten altres factors d'estrès, no ho sé, no? O sigui, en fi, no ho sé. Jo crec que moltes vegades les autèntiques víctimes no ho acaben de posar sobre la taula perquè primer no saps que existeix aquest protocol, ho saps després, no saps a qui demanar ajuda, et sents absolutament sol, no saps ni has sentit a parlar de la unitat de prevenció de riscos, no et refies de ningú, no confies en que la confidencialitat estigui garantida i no demanes ajuda a ningú. I per por, i si ets interí, encara més. I si ni tan sols ets interí, ja ni t'explico. Vull dir, clar, no és el mateix saber que tu tens el teu lloc de feina garantit, serà aquí, serà allà, però el teu sou a final de mes no et faltarà. Que com diuen els advocats, no? Si això arriba al jutge, el jutge al final donarà 2 opcions. Si ha reconegut l'assetjament, que ja és molt, si l'arriben a reconèixer, posarà sobre la taula 2 opcions. O l'acomiadament improcedent de la víctima, o que cessi l'agressió, cosa que diuen els advocats
és paper mullat. Dir que cessi l'agressió vol dir que tot continuarà com fins ara, perquè no anirà el jutge a verificar que ha cessat. En fi, molta feina per endavant, però gràcies. Sí, però aviam, no voldria que calléssim tots aquí a la desesperació i que no hi ha res a fer. Aviam. Per exemple, un dels temes, i que el protocol ho preveu, no? I aquí, per detectar el que tu deies, aquests danys a la salut, no? que s'han produït quan hi ha una víctima i que realment està patint aquesta situació, aquí qui ha de jugar un paper molt important són els serveis mèdics del servei de prevenció, que de vegades aquí és el que no acabem de veure la importància que tenen, perquè de vegades quan parlem dels serveis mèdics o de la medicina del treball pensem només en els exàmens de salut. Els exàmens de salut és una de les moltes coses que han de fer els metges del treball. I una de les coses és precisament detectar això, parlar amb els treballadors, i és quan veu que un treballador està patint una circumstància que reflecteix, és analitzar les causes per tal de si es poden atribuir al treball o a la situació que està visquent el treball. I aquí és el que hem d'aprofundir molt també en aquest tema. Per preveure, jo em refereixo no per arribar inclús a que es presenti o no la sol·licitud, però per exemple hi ha departaments com el cas de l'ICS, per exemple, no? L'Institut Català de la Salut, que tenen el que s'anomenen les unitats bàsiques de prevenció. Tenen, si no recordo malament, em penso que són 15 unitats bàsiques de prevenció, no? Clar, i ells sí que tenen allà a l'ICS un protocol de resolució de conflictes de teologia psicosocial, no? No, però està bé perquè molts casos ens venen d'ells. O sigui, perquè són ells que ho detecten. I veuen, aquí hi ha un problema. Perquè de vegades sí que ens venen casos a través de les agències aquestes de salut laboral, no? De salut laboral, que clar, parlen amb el treballador els hi va allà i els hi diu... bueno, que està fatal, no? Vull dir, sí, els hi fan un examen de salut, analitzen i tal, i clar, et fan un informe dient aquest treballador està patint un assetjament laboral a la feina. I tu veus aquest informe i preguntes, i com ho sap? Perquè ho ha dit el treballador. Perquè encara els metges de família posen sempre, que això no ho feien abans, segons refereix al treballador. Diu que això li està passant a la feina. Bueno, això ja està bé. Però, clar, tu per poder dir que, d'alguna manera, un resultat que tu tens a la teva salut hi ha un nexe causal en la teva feina, has de conèixer la feina. I has d'haver anat a la feina amb quines van ser les condicions de treball que té. I això només ho poden fer els serveis de prevenció. I aquí és una miqueta el paper clau en tot això, el funcionament dels serveis de prevenció que tenim. Que fan, jo crec que estan fent una bona tasca en aquest sentit, i ara ja els hi hem estalviat que tinguin que investigar els casos directament. Que això també ens ajuda una miqueta a objectivitzar més el tema. Però sí, hi ha molta feina a fer, això és evident, que hem de canviar moltes coses, però bé. El tema de l'assetjament sexual, a vegades per comentaris obscens i sistemàtics, no? Que clar, una cosa és que te'l facin a tu directament el comentari, no? Llavors tu ets, diguéssim, la víctima de tots aquests comentaris. Què passa si tens un treballador que sistemàticament fa aquesta mena de comentaris a les dones en general, de tot el departament, i perquè tu... bueno, no d'una manera directa, però ell ha notat que tu t'incomodava, a tu t'ho ha deixat de fer, però ho continua fent a totes les altres, que potser no tenen la capacitat de reaccionar i dir prou, no? Algunes o altres, doncs ja els hi està bé, però en general, a mi, per exemple, jo també em sento intimidada i agredida pel fet que faci aquests comentaris de manera genèrica a totes les altres dones, perquè a mi m'està intimidant igualment.
És a dir, i pot estar afectant a la meva conducta, no? De dir, deixo d'anar amb faldilla a la feina, doncs, perquè no vull exposar-me que em faci un comentari. Està clar que és una conducta no volguda i, per tant, has d'activar el protocol. Encara que no m'ho estigui encara dient que, ja a mi, directament. Que a tu, perquè ja hi vas dir el seu dia, que no... És com el calendari que hi col·locat allà, que dèiem, no? El calendari o el que sigui, no? Clar, a tu t'ofèn. I els altres poder els hi és el mateix. Pues com que t'ofèn, aquest ambient general que es crea allà, encara que no sigui directament a tu, però t'afecta indirectament, evidentment que pots activar el protocol. Faltaria més. No, però és que... És que és una conducta, aviam, que d'alguna manera és no volguda. Encara que sigui que tu expressament no va a tu, però sí que deixa el comentari en l'aire, doncs ja està. Això s'ha d'activar. S'ha d'activar. Qui més? No? Tenim alguna pregunta de... Si no hi ha més preguntes des de la sala, us formularia tres preguntes que ens provenen des de la delegació territorial de l'escola a Lleida. La primera per al Francesc. Quan s'incoa un expedient disciplinari, de quina tipologia és i quines conseqüències se'n deriven? Anava a dir, com la cançó, depende. No sé, aquí hi ha experts en expedients disciplinaris, si algú pot parlar, no? Ho ha de veure, o sigui, ja sabeu que hi ha un llistat de conductes, no? S'ha de buscar la relació amb el tipus de falta, no? I en aquest sentit, llavors, aquí hi haurà tota la investigació, tot el que sigui, i es proposarà les mesures que siguin. També en quant als elements que poden ser atenuants o no atenuants, en fi, si és aplicar un disciplinari, però això ja, des del nostre negociat, no entrava. Però sí, aquí, jo per això feia aquí. Bon dia, sóc Olga Morros i bueno, estem aquí a l'àrea d'inspecció de personal. Que... Gràcies, Olga, perquè sí, necessitava una ajuda. Només tinc informació de l'activació del protocol d'assetjament sexual, que és on intervé la Intervenció General de Serveis de Personal de Funció Pública. Hem estat fent un seguiment dels casos, que són menys que d'assetjament laboral, i són molt recents també, perquè el protocol d'assetjament sexual no fa tant de temps que està en vigor. Hem tingut poca informació. La poca que hem tingut, d'on hem constatat indicis, és que les sancions, quan han iniciat expedients disciplinaris, ha estat en algun cas per assetjament sexual i en d'altres algun tipus de falta relacionada amb... Desconsideració? Desconsideració, no? Bueno, potser la inspectora que està em podrà ajudar més, però eren alguns per assetjament, alguns per desconsideració o falta greu, o lleu, no? Lleu, bàsicament. Però bueno, estem parlant de 5 casos que estem fent el seguiment, que és dels que hem tingut nosaltres, que han arribat a la inspecció, dels que s'han constatat indicis, i que hagin acabat, són 3, crec, hagi acabat el disciplinari, volem dir, i un altre està al Tribunal Superior de Justícia, que ja ens anirà bé, perquè així no hi ha gaires pronunciaments judicials sobre assetjament sexual, perquè és molt difícil. Una cosa és constatar indicis de les conductes que hi ha, que s'especifiquen al protocol, que això és relativament senzill. El que és més complicat és passar-ho en disciplinari. Complicat en el sentit de que no tenim gaire referents. I bueno, estem mirant i estem fent el seguiment. Clar, perquè penseu que si és falta molt greu, no? Seria... Són 2 anys, no? Clar, diríem... Depèn de l'àmbit laboral... Sí, vull dir que és molt greu, perquè per això dèiem allò del ventall de conductes, que de vegades, clar, si tot hi poses la mateixa etiqueta, hi ha una gravetat aquí. Llavors, el disciplinari és el que ha d'analitzar això, perquè no és el mateix tenir penjat el calendari. Exacte. Que haver acorralat una persona, no?, per intentar, o toquetejar-la, vull dir en aquest cas hem de graduar molt bé això, no? Per tenir referències vam estar buscant sentències ja en l'àmbit laboral, sector privat també, perquè tenim més referències on s'ha de pronunciaments judicials,
I n'hem trobat que sí que realment és per assetjament. Vull dir que ja no, a partir de l'entrada en vigor de la llei 2/2006, perdó? El de l'EBE, però la conducta que tipifica, o sigui, per la memòria, és la llei de erradicació de la... Exacte. Allà no es tipifica més el que és assetjament sexual, que és una conducta no volguda que hagis manifestat i que provoca un efecte intimidatori, allà on es tipifica més. A partir d'allà, d'aquella tipificació i assumpció per part del decret legislatiu per remissió, bueno, és una miqueta embolic el lligam jurídic, però et ve a dir que allò és una falta greu. No? La definició de la conducta està en la llei de mesures, no?, d'erradicació de la violència. La definició està en la llei de violència masclista, però després està expressament tipificada i s'ha modificat l'EBEP i s'ha inclòs la infracció com a assetjament sexual, purament, sense entrar a valorar quin tipus d'assetjament és assetjament sexual. I allò és una falta greu. Però el decret legislatiu 97, oi que hi ha hagut una modificació fa una remissió a l'article d'aquesta llei. Allí tenim la conducta, que això pel sancionador és bàsic, tenir definida la conducta. Clar. I a partir d'aquí sí que hem anat trobant pronunciaments judicials sobre això. I realment, quan hi entres, comences a veure que hi ha d'haver un canvi de cultura, no? Perquè conductes que s'acaben sancionant per assetjament i la conseqüència és acomiadament disciplinari. I són conductes que abans d'entrar-hi no t'ho haguessis pensat pas que acabarien amb un acomiadament disciplinari. Vull dir, està tipificat i si es produeixen els fets és assetjament i si és assetjament, acomiadament. És així, eh? També pot anar per la via penal, no? Sí, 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 i tant. Vull dir... Para i després es torna. Sí, sí. Per això... Bé pels de Lleida, eh? Vaya preguntet ens han fet. Ara em ve la segona. La segona, vaja, doncs pues, agafem de fort a la cadira. Va. És per la Iolanda. Diu, és considerada simptomatologia l'estrès, l'ansietat, necessitats de medicació de les persones afectades? Es consideren proves? Us en trobeu? A veure, com ha dit el Francesc i l'Alícia abans, dintre de la comissió d'investigació, nosaltres sempre convidem, cada vegada ens és més necessari, la presència d'un metge del treball, que és del servei de prevenció del departament afectat. En aquest cas, una de les tasques que li demanem prioritàriament a aquest metge del treball és que ens valori tots els informes mèdics que la persona ens pugui aportar. A banda de tots aquests informes mèdics, amb tota la seva sintomatologia, que per qüestions que tots els de la sala coneixem sobradament, com és informació mèdica, els psicòlegs no hi tenim accés, perquè és un tema molt sensible, molt confidencial, ho valora aquest metge del treball. I a més, el metge del treball té les seves eines i els seus recursos per fer-nos... A nosaltres només ens fan una frase: la sintomatologia que la persona presenta és compatible amb una situació viscuda a l'ambient laboral. Si aquest fet està constatat, això ens ajuda, aquest canvi de contingència que abans parlava el Francesc, no? És marcar aquella casella del formulari que posa que hi ha danys a la salut i de quina tipologia són, si només físics o psicològics. També, no? Amb això, clar, ens constata que aquesta persona a més té aquesta sintomatologia. Que si no hi és, no vol dir que no s'ho estigui passant malament, que abans sí que fa uns anys això era condició sine qua non i ara ja no. És una eina més per valorar que, bueno, que aquesta persona s'ho està passant molt malament. Doncs anem per la tercera pregunta, és per l'Alícia. Diu, la persona víctima d'assetjament pot rebre ajuda personal si la proposta de la comissió és que hi ha indicis? Del departament? Sí. A veure, sí, on arribo... Però no contesto, però jo, si no tinc una resposta ja. La tens? Jo sé que vale millor. No, la resposta és molt clara i directa. Si hi ha indicis d'assetjament, és accident laboral. I vol dir que entra, bueno, a part del canvi de contingència, que seria, l'actuació de la mútua d'accidents de treball és amb el suport psicològic que tingui que donar a aquesta persona, tractaments que tingui necessitat, però a través de la mútua d'accidents de treball. O sigui, que com qualsevol accident, si per exemple ens trenquem una cama i hem de fer recuperació, doncs faríem allà, doncs, igual, està inclòs.
Sí, a més a les mútues hi ha psicòlegs especialitzats en el tema dels assetjaments. És que juga la mútua aquí. Tenim ara una pregunta de la delegació territorial de l'escola a Girona. Diu, considero que la confidencialidad entra un poco en conflicto con informar a los representantes de los trabajadores, por ejemplo, a todo el CSS. El Comité de Seguridad y Salud. Molt bé. ¿Qué información se les da? ¿Quién ha iniciado el protocolo? ¿A quién acusa? Aviam, la informació que es dona al comitè no surten dades personals. Val? Els delegats de prevenció poden arribar a tenir-les, però els delegats de prevenció per la llei de prevenció de riscos laborals tenen el dret i el deure del sigilo professional. Això també està regulat en l'Estatut dels Treballadors, per representants dels treballadors. Què vol dir això? Bueno, la traducció catalana s'ha fet el secret professional, però és a dir, que un representant dels treballadors, en aquest cas un delegat de prevenció, doncs se n'entera, té informació dels treballadors i de l'empresa. Per tant, com utilitzi aquesta informació, si no respecta aquesta confidencialitat d'algunes coses, pot ser sancionat també. Per tant, aviam, és un dret que tenen, però també és una responsabilitat, és un dret que és un deure, no? I per tant han d'actuar correctament. Però en el que és el CS, el Comitè de Seguretat i Salut, no es dona noms ni cognoms, sinó informacions de on s'ha produït un fet, el que passa que es poden deduir, evidentment que es poden deduir, però... Noi. No hi ha més preguntes dels territorials. Molt bé, doncs jo penso que ha estat una sessió, no sé si interessant, però bé, suposo que sí, no? Vull dir, i ara. M'ha costat arribar a això, perquè m'heu tingut aquí castigat, i clar, i un ja té, també té el seu cor, no? I també, doncs moltíssimes gràcies a tots i a totes. Ja sabeu on estem, a Funció Pública. Si teniu alguna qüestió o algun tema més particular que voleu comentar-nos, ens envieu un correu electrònic o ens truqueu i us atendrem el millor que puguem i us informarem del que sapiguem en tot això.